de la línia L10, amb dirigència a l'estiració de Carrera, iniciarà el cop de cara a l'estiu de la Cruz a la estació de les Tanteses de Mollet. La llei alternativa per carretera, un informatiu que passa a l'estiu de la ciutat, un temps de comunicació, un temps de 41 00 41 o a les estacions.